Jo crec que una cara d'aquesta fita és l'Abel. Per què? Perquè també va arribar a segona B, va arribar com una aposta molt important del club, i era un jugador que ja a segona B t'apujava el nivell. És a dir, sabies que era un jugador que no hi havia en aquesta categoria. Ell físicament era una bèstia, tècnicament era un jugador amb una esquerra fantàstica, i crec que aquella temporada li va fer agafar un nivell que fins i tot ell, crec que no, amb tota la confiança en la que jugava, jo crec que fins i tot ell no era conscient del nivell que podia arribar a assolir. Jo recordo més l'any de l'ascens nostre, que jo jugava i disfrutava. I és que ho dic i sempre ho diré en totes les entrevistes que tinc. Jo, aquesta temporada de l'ascens de segona, jo he sigut la temporada que més he disfrutat dins d'un terreny de joc. Per què? Perquè al final l'harmonia de dins del vestidor i conforme vendíem en el camp, sempre ens podíem reprochar alguna cosa, però quedava ahí i tots anàvem en un mateix camí. I al final ningú ens donava a nosaltres per a favorits, havent grans plantilles com hi ha, i donant la sorpresa i fórem el primer equip que aconseguia l'ascens. I menys com vam començar la Lliga, no? Vas fer el primer gol tu només començar la temporada ja a Tenerife, a l'Heliodoro. Vam començar molt bé, 0-1, però vam acabar perdent aquell partit, després d'arribar al nou estadi contra l'Sporting, el 0-4. Sí que és veritat que nosaltres mateix no pensàvem, sobretot el partit de casa, el perdre el 0-4 aquest, pues, bueno, moralment, però bueno, ahí és quan demostrarem nosaltres el gran vestidor que érem i que la gent millor que duien més temps ahí, diguem, és qüestió de traure-ho, perquè si ens clavàvem baix era complicat, i més que vosaltres ja havíeu viscut alguna situació similar. I això jo dic moltes converses en gent del vestidor, sobretot en Manolo, i això, que recorde que ho fèiem i al final, pues, bueno, traguérem la garra i tinguérem la xicoteta sort que també tens que tindre dins en certs moments per a canviar la dinàmica. I recordes què vas fer quan va xular l'àrbit? Jo recordo la teva imatge d'entre els jugadors que més ho veu celebrar. És a dir, la teva imatge d'aquell moment, jo tinc la meva, no sé quina és la teva, de veure allà mateix a Chapin, no? Que, quan veus que ho tens ja, que és el que has aconseguit. Jo aconseguiré l'ascens i després veure Tarragona com es va veure. Poder fallar aquesta gent i aquesta ciutat volcada i, pues, entonces haver assegut dur. Per això et dic el tema de la responsabilitat i, a millor, de la pressió. Però, bueno, al final són molts, molts bons moments i molts bons records que ja et dic que estaran tota la vida, sobretot en la meva memòria, i ja et dic que el Nàstic per a mi ho ha sigut tot i seguir sent seguidor del Nàstic per tot el que m'ha donat a mi. Ser un futbolista que arriba al Nàstic en segona B i aconseguir un ascens a primera divisió, en ningú moment, i el dia que vaig firmar jo en el Nàstic de Tarragona, pensava que anava a aconseguir un ascens a primera divisió i menys després poder debutar en primera en el Nàstic.